El papa Lleó XIV ha publicat la seva primera encíclica Magnificat Humanitas, un document que reflexiona sobre els grans desafiaments que planteja la intel·ligència artificial. La data escollida no és casual. Va ser signada el 15 de maig, coincidint amb el 135è aniversari de Rerum Novarum, l'encíclica amb què Lleó XIII va respondre als canvis socials de la Revolució Industrial. El nou document reconeix els beneficis de la tecnologia, però adverteix dels riscos que comporta quan es concentra en poques mans o quan acaba condicionant la manera de pensar i de viure de les persones. Per al papa, la qüestió de fons no és tecnològica, sinó humana, què ens fa veritablement persones. Lleó XIV recorda que la dignitat humana no depèn de la intel·ligència ni de l'eficiència, sinó del fet que cada persona és estimada per Déu. Per això defensa que el progrés tecnològic ha d'estar sempre al servei de la persona i del bé comú. En un món cada vegada més dominat pels algoritmes, el papa llança una idea tan senzilla com profunda. La tecnologia necessita intel·ligència, però la humanitat necessita amor.